dones en aquest vídeo el que pretenc és veure com compilar i executar un programa fet en Java. Partirem de l'exemple fet anteriorment, que el teníem dins una carpeta concreta. Vale? No, vale, vaig a l'explorador. I bueno, recordeu, està dins descàrregues, todo. D'acord? Vale. Per tant, l'arxiu s'anomena Hello World. Per tant, per copiar la ruta ho farem d'aquesta manera. Seleccionant l'arxiu, propietats i copiem aquesta ruta, que és allà on realment se troba ubicat l'arxiu. D'acord? Ok. Per tant, llavors obrim el terminal. Vale? I executarem el comandament cd per anar a aquella carpeta. Per tant, cd espai control V o control V per aferrar intro. Si verificeu ara, ja he anat a la carpeta aquesta i si faig un dir per veure el contingut de la carpeta, me mostra el helloworld.java. Per compilar-ho, simplement en el comandament java c hello world, i si pitjau el tabulador s'autocompletarà el nom. Vale? Només n'hi ha un, per tant ho trobo. Ok? Si ara torn vista el contingut, per veure que hi ha un helloworld.java, el codi font, i helloworld.class, que és el codi objecte. Vale? Per tant, és executable. No és executable perquè per executar-ho necessitem ser intèrpret. Per executar-ho, què farem? Java helloworld.class. D'acord? Ah, hello world. És independent, però ara resoldràs punt class. D'acord? Per tant, espero que heu entès el procés de compilació i execució del programa Java.